Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, un programa per copsar l'actualitat tarragonina, un espai d'entrevistes que avui compartirem amb Xavier Puig, el conseller de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona. Molts temes damunt de la taula. Xavier Puig, bon dia. Bon dia, què tal? Gràcies i benvingut al programa. Comencem per temes d'actualitat, perquè aquesta setmana s'està parlant molt del projecte de construcció d'unes pantalles acústiques a la línia de tren per part de DIF. Vostès han presentat al·legacions, han anunciat que presentaran al·legacions. Què proposa l'Ajuntament de Tarragona en contraproposta, per dir-ho d'alguna manera, aquests murs que vol aixecar a DIF com a pantalles acústiques? Bé, nosaltres podem entendre que DIF actua d'acord amb unes directives europees que obliguen a la preservació de la contaminació acústica per part de la població. La primera consideració és que el problema de fons és el pas de les mercaderies per la línia de costa. I per tant, aquesta és la primera, és una causa general que tenim a la ciutat i tots els municipis del litoral, que és on hi viu, amb diferència, més gent a tot el país. No té sentit que les mercaderies vagin per la línia de costa, que alhora estan saturant el pas dels passatgers, i no vagin per una línia a l'interior sense causar aquestes molèsties, entre les quals està el tema de la contaminació acústica. I per tant, l'objectiu que s'ha de treballar és que les mercaderies passin per l'interior. Mentrestant, ADIF, òbviament, ha de fer la seva feina de preservació de la contaminació acústica. Hi han diverses mesures que poden fer, com per exemple reduir la velocitat dels trens i d'altres, però si han de posar algun tipus de pantalla, que nosaltres demanem que no se'n posin, perquè la pantalla acústica genera una immensa pantalla social i visual. Parlem del pas de la brisa marina, el pas de la llum, les vistes al mar, la imatge paisatgística que té Tarragona. Estan posant pantalles acústiques, o volen posar pantalles acústiques, a la zona on viu menys gent, a la zona del Llevant, que és on hi ha més valor paisatgístic. Estem parlant de l'entorn de la platja Rabassada, l'entorn de la platja Seminosa. Pensem que això no té cap sentit. Per tant, el que demanem és que no es posin aquestes pantalles. I si finalment s'han de posar, demanem una solució que sigui integrada, que no faci mal a la vista, que faci bonic, que permeti el pas de la brisa i de la llum, és a dir, una plantació d'arbres, que siguin arbres els que facin aquest efecte d'amortiguar el soroll del pas dels trens de mercaderies, que, com he dit abans, han de passar per l'interior i no per la línia de costa. Tenen prevista alguna reunió amb ADIF, o això anirà per altres canals, aquestes al·legacions o aquestes propostes? Tenen previstes reunions, per exemple, amb altres ajuntaments de la comarca que també estan afectats, com per exemple Torredembarra, o amb els veïns de la Sabinosa, que s'han ja manifestat en públic contraris a les pantalles? Hem parlat amb Torredembarra, hem parlat amb els veïns de Sabinosa, hem parlat amb altres associacions de veïns de la ciutat, perquè òbviament abans de fixar posició hem copsat quin era l'estat d'ànim i la percepció de la ciutadania, i òbviament seguirem parlant amb altres municipis i tenim agendant-se una trobada amb ADIF on posarem sobre la taula totes aquestes qüestions. N'hem fet d'altres en el passat amb causes importants per la ciutat, com per exemple el tema dels sorolls en les operacions que fa ADIF en les vies del tren, moltes vegades de nit, quan els veïns del barri del Port estan descansant, o de Torre Jordi o del Serrallo, i per tant hem demanat en diverses ocasions que aquestes operacions es facin a l'estació de vies de més amunt, un quilòmetre més enllà del carrer del Mar, i pensem que s'ha d'anar cap aquí, cap a una racionalització en l'ús de les operacions. Si s'han de fer a l'hivern, quan pots abaixar la persiana i pots tancar la finestra, mai a l'estiu. No s'han de fer a la zona on hi ha població, s'han de fer a la zona on no hi ha població, i l'Ajuntament ha d'estar al cas de quines operacions es farà amb antelació. Això són peticions que li van fer en el seu moment a DIF, igual que d'altres, a l'hora d'alliberar l'espai de les vies del carrer del Mar. Hem treballat diversos temes amb DIF. Aquest és un tema important, el tema de les pantalles acústiques, i per tant aquí també tindrem una reunió amb ADIF per parlar tot. Però vostè ja deia que l'objectiu final és retirar les mercaderies de la línia de la costa i passar-les a l'interior. Aquí, de moment, l'Ajuntament de Tarragona què pot fer? Perquè hi ha una petita partida pressupostària dels pressupostos generals de l'Estat per aquest any, per fer un estudi inicial. Quina és la postura de l'Ajuntament, en el sentit de dir, vostès volen liderar d'alguna manera aquest tema? El que té que fer l'Estat és l'estudi d'impacte ambiental i de planificació de les alternatives del corredor cap a l'interior. Això és un estudi concret, té un pressupost concret. Sí, hi ha una partida als pressupostos generals de l'Estat per primera vegada, i és molt important que sigui aquesta partida, perquè aquesta partida, encara que pugui semblar insuficient, que ens ho sembla, és una partida que ara, un cop hi és,
la poden modificar per adaptar-la a la realitat. És una capacitat que té l'Estat i que, per tant, cal pressionar perquè la facin efectiva. Cal fer aquest estudi per estudiar quin és el traçat de l'interior que s'ha de seguir. Nosaltres no prescrivim quin ha de ser, si ha de ser el Reu Roda, si ha de ser el duplicat del corredor del Mediterrani, que probablement sigui el més racional, si ha de ser un altre. Per tant, l'estudi és el que té que comparar les alternatives i dir quina és la millor. Només sé que no té cap sentit, no té cap sentit de racionalitat germànica, per entendre'ns, que les mercaderies vagin per la línia de costa i els passatgers vagin per l'interior. Sí, és exactament clar, al revés de la això està clar i tothom ho té clar. Jo crec que hi ha unanimitat tarragonina, però clar, després s'ha de veure si l'Estat ho fa o no ho fa. És que necessitem un Estat al servei de la nostra ciutadania i al servei del desenvolupament econòmic del país. Sí, però mentrestant vostès moment... han de pressionar, se suposa, l'Estat espanyol perquè ho faci. Per descomptat. Tenim aquest Estat, no en tenim un altre, sabem que en voldríem un altre, però tenim aquest i que ens està fent les coses en aquest sentit al revés del que la racionalitat mana. Bé, doncs nosaltres què hem de fer? Impulsar i empènyer cap a la direcció que ens porta al desenvolupament econòmic, no de Catalunya, que per descomptat, sinó de tot el llevant mediterrani de la península ibèrica. I per tant, no entenem aquesta manera de funcionar, que a més suposa un risc i una molèstia important, com dèiem, amb les pantalles acústiques per la població. Deixem el tram, però agafem el tramvia. Hi ha el projecte del tram tramvia del Camp de Tarragona. La Generalitat ha allargat el període per presentar al·legacions. Això vostès ho valoren positivament. Sí, recordem que l'alcalde Ricomà havia estat molt crític amb el projecte inicial. Ho veuen bé, aquest allargament per presentar al·legacions? Sí, tothom sap que, en primer lloc, hi ha un consens de territori de que cal un tren tram per articular la mobilitat al Camp de Tarragona, que faci que la mobilitat sigui molt més atractiva en tramvia que no pas en cotxe, i per tant cal dotar d'una freqüència i d'un itinerari que sigui plenament competitiu i millor que el cotxe. Per tant, aquest és un objectiu que tenim compartit i que no està en discussió. El que està en discussió és la concreció de com aterra això a la realitat. I aquí el que hem posat sobre la taula són dues carències. Una, que creiem que s'havia d'haver decidit més des del territori a través de l'ATM i que, per tant, cal empoderar l'ATM com una central d'intel·ligència de la mobilitat del Camp de Tarragona. Aquesta és una primera. I la segona, que creiem que, tal com s'està plantejant, no resol els problemes de mobilitat, per exemple, de Tarragona, en el nostre cas, la capital, no té resolts amb la fase 1 els problemes de la mobilitat en absolut, i les fases 2 i 3 també mereixen molta discussió. Per tant, hem obert un procés participatiu amb la nostra pròpia ciutat, perquè entenem que per poder liderar el territori cal representar primer bé la teva ciutat. Hem estat escoltant tots els sectors que hi tenien a dir, hem pres nota de tot i efectivament teníem un període que era ridícul d'un mes per prendre posicions en una cosa que hauríem d'haver codecidit conjuntament. Què hem fet? Aprofitar aquest mes per treballar amb les entitats i un cop s'ha atès la nostra petició, igual que la d'altres municipis, d'ampliar el període d'al·legacions, perquè si no, no hi havia temps de fer una cosa serena i reposada, valorem positivament aquesta ampliació fins al dia 7 de maig, aprofitarem aquest termini per hem posposat el workshop que teníem per aquesta setmana per d'aquí dues setmanes, amb la finalitat de que la gent pugui reflexionar millor les idees, perquè són idees complexes, ho són per tothom, també pels enginyers, imaginem pels que no som enginyers, podem adorar aquestes idees i tornar-nos a veure amb un workshop, amb una jornada participativa final, en la que exposarem, vistes totes les reflexions de tothom, incloses les nostres, quines són les al·legacions que presentarem des de l'Ajuntament de Tarragona. Al·legacions que aniran en la línia, en tot cas, segur, d'afavorir el que és el model, que l'important és el model. I el model és que el tren tram connecti els punts principals de mobilitat del Camp de Tarragona de manera ecològica, alternativa al cotxe, i que entri allà on viuen les persones, no que es quedi a la punta, perquè llavors no l'omplirem. Si posem un tren només al Serrallo, Tarragona optarà per altres modes de transport. No aniran fins a la punta per poder carregar el tren tram i, per tant, ens fracassarà la idea. La idea té que prosperar. Per tant, aquest tren tram ha d'entrar a la ciutat i ha de connectar-se perfectament amb Reus, ha de connectar-se perfectament amb Vilaseca d'una manera competitiva. I, per tant, ara jo no entro en el detall de quin és el sistema tecnològic que cal, entro només amb el model, i el model és aquest i és el que defensarem. Queda clar. Seguim parlant de temes de mobilitat. Aquest ja es parla molt de patinets elèctrics. Ja tenim tres empreses interessades que hi estan actuant. Això serà un model sostenible, creu vostè?
Jo penso que perquè sí. Perquè de cop i volta ens hem trobat amb un munt de patinets elèctrics a la ciutat. És que el canvi és el canvi, i el canvi a vegades és més progressiu i a vegades tenim contextos d'oportunitat per accelerar. I jo em refereixo a que hi hagi ja tres empreses que estiguin participant. Penso que és bona senyal, no? El problema seria que no volgués participar cap empresa, però si les empreses es moren per venir, és una bona senyal. Per nosaltres és una oportunitat, que passin, que vinguin. El model que nosaltres plantegem és un model... Jo penso que obrirà camí, perquè és un model que alhora que és liberal i respecta perfectament la competència entre les empreses, i això és en benefici de l'usuari, perquè al final les empreses competiran entre elles per qualitat del servei i per preu, i al final seré jo com a usuari que tindré millors prestacions a millor preu, alhora que fem això, no és un model neoliberal. Aquí no ve l'empresa que vol i es posa i ja està. No, no, això és Tarragona, i per entrar o per a Tarragona has de fer una contraprestació pública important en benefici de la ciutadania, de la mobilitat de la ciutat, i això és el que hem demanat. Hem demanat a cada una d'aquestes empreses que, atès que Tarragona no tenia parc d'aparcaments de bicis i patins, perquè no en tenia, o en tenia molt poca i desconnectada, amb la qual perd tota l'eficàcia, doncs escolteu, si vols operar a Tarragona, has de posar per cada un dels patinets amb què operaràs i et dona un màxim de 500, un aparcament de bici o patí, que serà públic, serà per la ciutat, no serà per l'empresa, serà per la ciutat. És a dir, el podran fer servir els usuaris d'aquesta empresa, els d'una altra empresa, o jo amb la meva bicicleta particular, com serà el cas. Per tant, els aparcaments seran públics i nosaltres, per tant, ens beneficiem d'aquesta arribada d'aquestes empreses, i és una manera de fer una aposta inicial, que no vingui una empresa multinacional, posi 10.000 patinets perquè resulta que té molts calés o és un fons voltor o el que sigui, i arrasi amb la competència i després ens deixi una ciutat desballestada. No, el que nosaltres volem és una cosa ordenada. Les empreses arriben i gràcies a l'arribada de les empreses hem passat a tenir 1.500 aparcaments de bici patí més. Home, jo crec que hem passat en dos mesos de no tenir infraestructura d'aparcament a tenir-ne. I per tant, beneïm aquesta arribada de les empreses, que a més ens ajuden en dues coses més. Primer, en oferir alternatives reals, possibles, a l'abast, als ciutadans i ciutadanes que vulguin optar per altres modes de circulació dins la ciutat, que ocupin poc espai, consumeixin poc recursos, no contaminin l'aire i siguin àgils. Per tant, oferim una possibilitat que ens dona molta més competitivitat econòmica, també. El comerç, per entendre'ns, la parada, tindrà molta més gent passant per davant de la parada. Si ens imaginem una mica el futur, no cal que pensem en clau de present, pensem a mesos i a anys vista. Tenim, per tant, aquesta oportunitat. I, per l'altra banda, tenim l'oportunitat d'aprendre amb plegats. Venen empreses que han treballat en altres ciutats i ja tenen un capital. I a nosaltres això ens interessa perquè som nous. Alhora que les empreses per nosaltres són com aquest element mitjancer per educar la nostra ciutadania en la circulació i multar les empreses si hi ha alguna cosa que no funciona bé. Per tant, les empreses les hauran d'arreglar amb els usuaris. Per tant, a nosaltres això ens serveix d'aprenentatge. En pocs mesos recabarem molta informació rellevant. Uh-huh. A futur veurem si hem d'anar a una licitació a una sola empresa o està bé un model compartit de competència. De moment queda així. Del patinet a la bici, el carril bici tan anunciat per part del govern de la ciutat, el nou carril bici que ha de connectar els campus universitaris, quan començaran les obres? Comença a l'abril. A l'abril comencen les obres. Diguéssim que aquí normalment sempre hi ha tot un tempos, que és el tempos polític, el tempos tècnic i el tempos administratiu. Un és un regidor novell que ve amb moltes ganes i es troba amb la velocitat de l'administració, que encara que des de fora pugui semblar que valenta, des de dintre el que ens diu la gent que hi porta temps és que està anant molt ràpida. Per tant, bé, anem lo més ràpids que podem, diguem-ho així, d'acord? Llavors, el carril bici comença a l'abril, les obres duraran 4 mesos. Recordem què connecta, recordem als ciutadans que ens estan escoltant quins espais es connecten. Sí, és el primer carril bici que té Tarragona que no serveix per anar a passejar el diumenge, per entendre'ns, sinó que serveix per anar a treballar o que serveix per anar a formar-se, anar a l'escola, anar a la universitat. I per tant, és un carril bici transformador en tant que és de canvi de la mobilitat diària, la mobilitat obligada, que es diu. Aquest és el que volem canviar. Diguéssim que dels diversos carrils bici que venien previstos al Pla de Mobilitat Urbana i Sostenible, vam triar l'eix que, al nostre entendre, és el que tindria més èxit, perquè és el que connecta fins a 18 centres educatius. Connectar 18 centres educatius vol dir connectar amb la gent jove, que serà la que més fàcilment s'hi llançarà a fer servir la bici o a fer servir patins elèctrics o el que sigui, no? Per tant, anem al públic que respondrà. Farem aquest carril bici segregat que dona la màxima seguretat a l'usuari, que és important. Connectarem Sant Pere i Sant Pau, al campus Ses Salades, Avinguda Catalunya, campus Catalunya de la URB, baixarà per Montoliu,
arribarà a la plaça Imperial Tàrraco, per tant connecta amb l'estació d'autobusos, intermodalitat, i després seguirà, no de manera segregada, sinó pels laterals, amb tota una sèrie de senyalització prioritària i canviant les parades del bus, passant-les a l'interior, de manera que tinguin més preferència bicis i patins, pels laterals fins al pont. Pels laterals de l'Avinguda Roma. Pels laterals de l'Avinguda Roma fins al pont. Sabem que queda per resoldre el tema del pont. El pont. Que és molt important. S'haurà de negociar amb l'Estat, m'imagino. No? Això s'ha de negociar amb l'Estat, correcte. És la peça del mig del poble de Tarragona. Si tu mires el poble de Tarragona, aquesta ciutat que la hem heredat dispersa i que la volem ben cohesionada, el pont, encara que sigui simbòlicament, és el punt de trobada entre la Tarragona del centre i la Tarragona Ponent, que són les dues. I què demanaran? Ampliar-lo? Demanaran a l'Estat a veure si es pot ampliar el pont? Perquè tal com està ara, m'imagino que és difícil encabir dos carrils bici, no? No, ara no hi ha espai suficient per reaprofitar, per fer invents amb el pont. Vull dir, l'espai hi és molt escàs. L'espai hi és molt escàs. Cal un pont adossat. L'ampliació del pont tal es veu que és un recurs que el pont aquest ja l'ha tingut i que per tant ara tecnològicament és millor un pont adossat, annexa, que serveixi per la mobilitat sostenible, és a dir, que bicis i patins no vagin per la vorera, que ha de ser pel vianant, sinó que vagin per aquest pont adossat, de manera que ja tindrem la peça del mig per encaixar el carril bici que estem construint de Sant Pere i Sant Pau al centre fins al Francolí al carril existent entre el Francolí i Bonavista, el carril de Ponent. I ho han començat a parlar amb el govern espanyol? Tenim una trobada el dia 7 d'abril. Per parlar, per plantejar aquest tema. Sí. I altres qüestions aprofiten... Home, i tant, aquesta trobada serveix... Perquè recordem que això són vies que són de l'Estat, hem parlat ja històricament del traspàs de carreteres pendent, sí. No? De carreteres de l'Estat, sí. A l'Ajuntament de Tarragona. Aquí se'n parlaria d'això també? Sí, sí, per descomptat. És a dir, nosaltres tenim una trobada, l'alcalde i jo, amb els tècnics de la casa, amb secretari d'Infraestructures de l'Estat, amb el director de carreteres de l'Estat, per parlar de la cessió de carreteres de titularitat estatal a mans del municipi, perquè tothom ho entengui. L'Estat prefereix no tenir les carreteres perquè impliquen un manteniment i nosaltres preferim tenir-les per poder fer-hi coses, perquè ja sabeu que nosaltres volem passar d'una ciutat de carreteres a una ciutat de carrers, i com que volem passar d'una ciutat de carrers, s'hi han de fer coses per amabilitzar-les, humanitzar-les, donar més espai i protagonisme i seguretat al vianant, també a la mobilitat sostenible, i per tant hi volem fer coses, i si són nostres en podrem fer. Aquest canvi implica que l'Estat té que fer inversions, no ens poden donar les carreteres i ja està. O ens han de donar diners o ens han de donar inversions. Com que diners diuen que no en tenen, el que fan sempre són inversions. I una seria aquesta, la del pont adossat? Clar, o sigui, una és aquesta, que és el pont, i és una de les principals. Una altra de molt important, i bé vinculada, és el tema del carril bici de Llevant. Tot el carril bici fins al Altafulla, que ens connecti amb el municipi veí i que serveixi per dir-li a la gent, fixa't, dir-li a la gent de Llevant, no, si al centre de la ciutat a treballar o a estudiar, hi podeu anar amb bicicleta o patinet, i dir-li a la gent del centre i a la gent del nord i a la gent de Ponent, no, si voleu anar a la platja s'hi pot anar amb bicicleta o patinet perfectament. Per tant, fem-ho així. I qui no pugui, transport públic. I qui no pugui, moto elèctrica. I qui no pugui, cotxe elèctric. I qui no pugui, moto normal. I qui no pugui, cotxe normal. Gasol, gasolina, el que sigui. Uh-huh. És a dir, amb una priorització, no? Nosaltres no volem censurar, no volem prohibir. Nosaltres el que volem és estimular i posar els incentius necessaris perquè la gent, al prendre les seves decisions, opti per fórmules més ecològiques de vida. Avui estem parlant molt de temes de mobilitat en aquesta primera part de l'entrevista amb Xavier Puig, perquè realment són interessants. Hem de recordar que ara fa 6 mesos de l'aplicació del Tarragona Ciutat 30, com a lema que va sortir el passat mes de setembre, 6 mesos, valoració, balanç... Han posat moltes sancions perquè, en fi, quin és el grau de compliment realment de la velocitat dels conductors a 30 km per hora a les vies de la ciutat? La valoració és molt positiva, primer. Segon, no és un canvi de normes, és un canvi de filosofia. És a dir, al final, reduir la velocitat de 50 a 30 és relativament senzill i no té més. És un canvi en la norma, en l'ordenança és acabat. I com aquests van fer altres canvis en l'ordenança, la regulació dels patinets que no existien a l'ordenança, la regulació de les bicicletes que estava pensada per l'època en què en bicicleta hi anaven 4 persones, en fi, era una ordenança precària que calia actualitzar-la i per tant vam ser en això una mica pioners. Però l'important és la filosofia que hi ve darrere, perquè fa que després tot s'entengui millor. És a dir, el canvi de filosofia és que aquesta ciutat de carreteres ha de ser una ciutat de carrers, i fins i tot una ciutat on els carrers es peatonalitzen. És a dir, la importància és, primer, el vianant. I l'espai públic, com diu molt bé en Rafa López Montné, el tenim el 85% de l'espai públic ocupat pel cotxe. Bueno, anem a renegociar una mica els termes.
perquè és en benefici a tots renegociar aquests termes. Vull dir, al final, els cotxes no compren el petit comerç, no compren els cotxes, compren les persones. I no es relacionen els cotxes entre ells, es relacionen les persones. Nosaltres volem una ciutat de convivència, de cohesió i de convivència. Per tant, anem a buscar maneres que fomentin la convivència i la cohesió. En aquest sentit, Ciutat 30, aquesta reducció la vam fer, mira, en primer lloc, per garantir la seguretat dels vianants, perquè sabem que allà on s'ha fet la reducció del 50-30 s'ha dividit per 5 la probabilitat de morir en cas d'atropellament. Només per reduir amb tantes vegades la probabilitat de morir en un cas d'atropellament ja val la pena la mesura. I aquí tenim l'exemple de Pontevedra, que per nosaltres és paradigmàtic i és una mica el model que estem seguint. No ens estem inventant res, estem seguint un model. Llavors, tenim el tema aquest i després tenim un altre tema que sí que era nou, que Pontevedra no el tenia quan no ho va idear, però que nosaltres és una motivació afegida molt important. Teníem, i encara tenim, el problema de les bicis i els patins sobre la vorera, perquè tenen por d'anar per la calçada. Però si van per la vorera, són un perill pels vianants. I les voreres són perquè els iaios i les iaies de Tarragona puguin passejar tranquil·lament per qualsevol xamfrà sense patir, sense por de patir cap atropellament per part de cap de bicicleta ni patinet. Per tant, les voreres són pels vianants. Per tant, fora tots els altres elements. Aquests han d'anar per la calçada, perquè el que no farem és prohibir-los quan els volem fomentar. Però per anar per la calçada hem de reduir la velocitat dels cotxes. I ara anem a la valoració. S'ha reduït la velocitat dels cotxes en termes generals molt. Això no vol dir que el compliment sigui total i unànim. No. I han posat sancions? Sí, hem posat sancions. Hem fet sensibilització i campanyes de difusió i d'informació, bastantes. De fet, sempre les fem. La urbana sempre fa aquesta funció pedagògica, amb o sense multa. La funció pedagògica hi és. Els primers 15 dies va ser exclusivament pedagògica la campanya i després s'ha anat alternant la campanya pedagògica amb les campanyes punitives, les campanyes amb sanció, per descomptat. Només faltaria. Llavors, quin és el total de vehicles que han sobrepassat els límits? Ara, amb les últimes dades de què disposem, dels controls que s'ha fet, del total de vehicles controlats i el total de vehicles que han tingut alguna sanció o que han sobrepassat el límit, estem al voltant del 4-5%. 4% més aviat. Val? Per tant, aquest 4% d'incompliment és el que s'ha detectat allà on s'han fet medicions. Això, clar, un 4% és molt o és poc? És molt. És molt un 4%, encara que pugui semblar el contrari, no? Perquè un 4% al final són molts cotxes quan tu estàs mirant, atès que hi ha tants cotxes, són molts els que s'ho estan saltant ara, són molts més els que ho estan respectant. Per tant, anem cap a un canvi paulatí, gradual. Jo crec que les campanyes de formació i les campanyes punitives al llarg dels propers mesos, que n'hi haurà, ajudaran a assentar la velocitat. I qui salta la velocitat ja no se la salta com abans. Aquest és un altre element que tothom ha d'entendre. És a dir, abans, amb el Ciutat 50, hi havia molts cotxes que anaven a 70 o anaven a 80. Ara això ja és més impensable. Clar. Ara et pots saltar la velocitat, però vas velocitat, a 50, no? O vas a 45. O vas, ja hi hem sortit guanyant en aquest sentit. Te pots emportar una multa, per tant, valora-ho, però en qualsevol cas hi hem sortit guanyant tots molt i tant. Anem acabant l'entrevista. Li plantejo al conseller Puig de fer una altra d'aquí unes setmanes monogràfica sobre el POM, perquè el Pla d'Ordenació Urbana Municipal mereix pràcticament una entrevista, però qüestions urbanístiques. Vostès preveuen 17 milions d'euros d'inversió en el pressupost del 2020. A la seva àrea, el que li pot tocar a la seva àrea, en quines obres, en quins projectes ho pensen aplicar aquests propers mesos? Què és el que preveuen? Ostres, és que són un munt. Són un munt i jo crec que això... Doncs quines destacaria d'aquesta colla d'obres? Ara te'n destaco, però precisament, si una cosa distingeix l'aposta que hem fet i el pressupost que hem fet és l'actuació microurbanística i meso urbanística. Meso vol dir la del mig, no és macro, però sí és meso. Doncs la microurbanística, que per exemple avui tenim un exemple amb aquestes obres de la rotonda de la plaça dels carros i del pas de vianants per afavorir precisament el pas de persones, sí. Com aquestes, n'hi haurà de més? Sí, n'hi haurà moltes més. És a dir, ara vostè s'està referint a que eliminem una rotonda que era petita, de fet era ridícula, probablement de les més petites de Catalunya. Això pot ser entranyable des d'un punt de vista romàntic, si es vol, però perquè en aquesta rotonda s'hi posava un guàrdia a sobre i dirigia el trànsit i tot el rotllo aquest, però era una rotonda extremadament perillosa. Amb aquest tamany, això és perillosíssim, pels camions, per tothom que gira per allí. No, és molt més civilitzat treure la rotonda i generar un bon stop i que en fi, que es respecti, no? I posar el pas de vianants, que era una reclamació dels veïns del port de feia molts anys i que tenia tot el sentit del món perquè al final la gent tirava en línia recta i acabava passant per allà on no hi havia un pas de vianants i per tant era una situació complicada. Rotonda, més un pas de vianants imaginari. Per tant, hem posat un
pas de vianants de veritat. Aquesta línia del pas de vianants del barri del Port no és puntual, és una línia de treball, és a dir, calen més passos de vianants, perquè com hem dit abans volem una ciutat més segura pels vianants i on tinguin més protagonisme, per tant, semàfors en algunes carreteres, passos de vianants, seran una tònica, seran una línia de treball. Això és microurbanístic, per exemple, i d'aquestes moltes. Després, a nivell més mesourbanístic, doncs tindrem la peatonalització del carrer Canyelles, al centre, com un primer gran pas de l'illa Corsini, tindrem la peatonalització del carrer Orosi, a la part baixa, al barri del Port, que és una entrada a Tarragona des de l'estació, per tant, i una entrada al barri del Port, un carrer molt important, amb un projecte molt guapo, que en fi, que està treballant un equip d'arquitectes, que ja té el projecte acabat. Després tenim la plaça Catalunya, la remodelació de la plaça Catalunya, la plaça de la quinta promoció, les dues a Sant Pere i Sant Pau. Tenim la plaça multiesportiva a Sant Salvador. La plaça multiesportiva de Sant Salvador serà espectacular, perquè allí albergarà un munt d'esports diferents per diverses edats. Serà un espai de convivència esportiva de primer ordre. Tenim a la granja una intervenció amb la plaça verda davant de l'IES Torreforta, igual que tenim a la Floresta doncs, tota la pavimentació de l'aparcament davant del camp de futbol a la Floresta, que servirà d'aparcament pel barri, però també d'aparcament dissuasori per la ciutat. O tenim la peatonalització del carrer López Peláez, ja hem dit la línia aquesta de les peatonalitzacions, López Peláez, el tram de dalt, juntament amb el passatge Josep Massaners, quedarà tot peatonalitzat, no s'entrarà al pàrquing per allí, només se sortirà, quedarà López Peláez com un resguard de descans per a la gent que fa vida a l'entorn de Maria Cristina i el barri dels Camps, i van a comprar i fan el dia a dia, sabem que és un barri molt dinàmic, també comercialment, tindran un espai de descans, però també tot aquest pas de l'Estanislau Figueres Capdalt, de la part mitja a la part alta, tindrà allà un espai que serà una illa que jo crec que pot ser molt agradable, no? Ostres, tenim moltes intervencions... I tot això per aquest 2021 o és un projecte de mandat fins al 2023? Tot això per aquest 2021 és la planificació que tenim. I és la voluntat que tenim. Després, com he dit abans amb el carrer del bici, podem trobar-nos amb coses que comencin aquest any i acabin l'any que ve. Firmo ara mateix, firmo ara mateix. Al final tenim una llista de desenes i desenes i desenes d'intervencions urbanístiques arreu de tota la geografia de la ciutat. Les entrades, s'estan fent ara totes les entrades i sortides del barri de Bonavista, tota l'evacuació del barri, tota l'entrada del barri, la connexió amb Camp Clar, amb la T11, això encara que vagi vinculat a les obres del Pla Parcial 10, és una aposta de ciutat, i són diners municipals que hi són aquí, i ja s'està executant, acabaran a l'octubre, però ja portem mesos treballant-les, per tant, el carril bici que començarà ara, i en vindran més de carrils bici, hem parlat d'alguns, però en vindran més de carrils bici. A on? Doncs, home, a on? Ara estem amb el carril educatiu, però calen més carrils. I, òbviament, ara estem fent aquest perquè hem estat amb el projecte, però Pere Martell, la connexió entre Plaça Imperial Tàrraco i Serrallo és de primer ordre i de primera necessitat. És una continuació natural del carril bici. A part del pont que dèiem abans, a la continuació entre Plaça Imperial Tàrraco i barri del Serrallo, a connectar amb el fil que ja existeix al port, genera sinergia, fa xarxa, un carril bici té que portar a algun lloc. No pot anar del no-res al no-res. Hem de connectar, hem de fer xarxa entramat reticular, per entendre'ns. Per tant, connectar el barri del Port genera circuit, doncs perfecte, doncs anem a connectar el barri del Port. I de pas, el barri del Serrallo, on treballem amb la línia d'una peatonalització també, perquè treballem amb la línia d'una peatonalització al barri del Serrallo, que estem parlant amb els veïns i amb els tècnics, aquesta peatonalització, que farà la Vila Marinera molt més atractiva i bonica pels que hi viuen i pels que la visiten, doncs implicarà una certa pèrdua de places d'aparcament que quedarà amb escreix compensada, primer amb més places d'aparcament a l'aparcament dissuasori davant de la Tabacalera Passeig de la Independència. I després amb l'increment de l'accessibilitat per mobilitat sostenible de la ciutadania al barri. Uh-huh. És a dir, és un canvi de concepte filosòfic. És com això de, m'han tret una plaça d'aparcament per posar uns aparcaments bicicletes. Sí, però és que ara acaben aquí 10 bicicletes i abans hi havia un cotxe. Anem a canviar una mica el xip. Per tant, el barri del Serrallo tindrà molta més possibilitat d'aparcament gràcies a aquest canvi. Acabo l'entrevista amb una pregunta, amb una qüestió en clau més política, com a portaveu d'Esquerra Republicana. Recordem que Xavi Puig també era el portaveu de l'equip de govern, però ara com a portaveu d'Esquerra Republicana, fa setmanes que l'actualitat política gira a l'entorn de la possible ampliació de l'equip de govern. Recordem que en aquests moments governen Esquerra Republicana i en Comú Podem. Hi ha un avanç en les negociacions per ampliar el govern, sobretot pel que fa als seus socis, que de moment sembla que es mostren reticents a aquesta ampliació amb Junts per Tarragona? Mira, no, nosaltres, jo penso, i parlo en nom d'Esquerra Republicana, ho hem dit des del primer dia,
val la pena sumar. Sumar ens fa més forts, no ens fa més petits, ens fa més forts. Sumar entre totes les forces que han estat treballant i que treballen pel canvi a Tarragona, encara que sigui amb mirades diferents, amb perspectives diferents, sabem que és una ciutat que necessitava un canvi imperiosament. Necessitava un canvi en les maneres de fer, necessitava un canvi en algunes ombres de sospita molt importants però insuportables per la institució, necessitava un canvi per l'energia amb què s'emprenen les coses, per la proximitat amb la gent, necessitava canvis a molt nivell, canvis de molt de calat. Nosaltres estem treballant en aquest canvi, però totes les mans que ens puguin ajudar per nosaltres són benvingudes. I però per aquestes tant, mans arribaran, entraran o no entraran, vostès volen, però els seus socis de moment es mostren reticents, no? Hem de veure si arribaran o no arribaran. Nosaltres treballem perquè puguin arribar, perquè les necessitem, perquè l'obra de govern està per sobre de qualsevol personalisme a ningú, per descomptat. Per descomptat, ens devem a la ciutat. I ens devem a la ciutat des de la ciutat, això ho tenim molt clar. Ara bé, tenim un proper objectiu molt important de ciutat i no ens n'hauríem de distreure. L'aprovació del romanent és l'ampliació del pressupost. És una ampliació del pressupost pel valor d'uns 11 milions d'euros. Són molts diners. Els hem de treballar per posar al servei de la ciutat, de combatre la crisi social i de salut que estem patint els tarragonins i tarragonines i que és tan greu. Per tant, hem de volcar totes les energies a aconseguir aquest romanent per combatre aquesta crisi i per revertir-la. És a dir, fer totes aquestes inversions de territori, com les que fins ara estàvem parlant, més inversions de territori que el que ens permetin és dinamitzar l'economia amb la pròpia execució de les inversions i millorar i dignificar l'espai públic i els equipaments de la ciutat per activar-la no només econòmicament sinó també socialment. Nosaltres ens devem a això. I com que ens devem a això, ara la propera parada és l'aprovació del romanent. I la següent? Perquè això segurament ho tindran garantit. El següent gran repte que tenim és, amb aquest pressupost tan bèstia que tenim, amb aquest romanent tan bèstia que tindrem, ser capaços de treballar perquè no ens sobri ni un duro a l'hora d'invertir en la nostra ciutat, perquè no ens passi que tenim coses pressupostades que no tenim capacitat per acabar executant. No. Hem de ser capaços de posar objectius molt ambiciosos i aconseguir l'execució d'aquests objectius molt ambiciosos. I per això calen mans. Calen mans, però, insisteixo, de moment, vostè no veu aquesta perspectiva de poder sumar més gent al govern. No he deixat de veure-la mai, al revés. Jo veig la perspectiva de poder sumar. Però no de manera immediata. És que no li puc parlar d'aquesta concreció quan no depèn només de mi o no depèn només de nosaltres. Per tant, jo li puc parlar de què és el que vol Esquerra Republicana. Depèn dels seus socis de govern. Esquerra Republicana el que vol és treballar per aquesta ciutat i fer servir totes les eines que tinguem a l'abast per millorar la vida dels nostres ciutadans. I en això estem. I això ara té un primer objectiu, romanent. I després té un segon objectiu, ser capaços de tirar endavant amb aquest pressupost i aquest romanent. Molt bé, doncs amb aquestes estacions, amb aquestes parades que ens indica Xavi Puig, acabem aquesta conversa, aquesta entrevista amb el conseller de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona, emplaçant-lo ja en públic, li dic aquí, per parlar bàsicament de més obres de POUM del Pla d'Ordenació Urbana Municipal en les properes setmanes. Xavi Puig, moltes gràcies i fins la propera. Molt bé, quan vulguis. Xavi Puig, avui protagonista d'aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.